Molt bé, també cuida molt bé la vestimenta. Tibets. Vos oferirà primer la jota de Tibets, com és normal, eh? Que sí. I després també una altra jota de Rondanya. Quan estéssiu a punt, direm endavant a l'aparato este. Esteu a punt? Sí? Pues, quan vulgueu.
Molt bé. Bé, Tivenys. Tivenys ja ha fet la seva guanyada i la despedim amb este fantàstic aplaudiment. El grup de l'Aldea el tenim a punt. A veure, grup de l'Aldea, podeu anar entrant, eh? Aneu entrant. Ara tenim el grup de Jota de l'Aldea. Els tenim aquí, un dels habituals de les nostres trobades.